concepte de què vol dir 2.0, el concepte de què volen dir les xarxes socials, no el tenen assimilat. L'utilitzen, però no el tenen assimilat. Els partits més petits, justament Ciutadans i Solidaritat per la Independència, aquests ho tenen, ho treballen molt més. A mi em consta que, per exemple, la rivalitat independentista entre Esquerra Republicana i Solidaritat per la Independència se centra molt en l'àmbit de la xarxa social, perquè es veu que, bueno, doncs que els de Solidaritat tenen gent que en sap més d'això. No? Doncs escoltem Ernest Cauer, ara sí, des de Sant Vicenç dels Horts. Estàs d'acord amb això, Ernest, que diu el